Arquitectes de Capçalera és un col·lectiu que neix el 2013 a l'Escola Pública d'Arquitectura d'aquí de Barcelona i és una associació que entén la pedagogia com una eina de transformació social i un grup acadèmic que vol tindre un impacte a la ciutat més enllà de lo estrictament acadèmic. Barcelona está en un momento crítico también de crecimiento y el nodo de Collserola en el que estamos trabajando de la mano con Manifesta se presenta como un punto de centralidad para la nueva ciudad metropolitana. Este proyecto está basado en la utilización de los materiales residuales de la ciudad. De esta manera convertimos el residuo en recurso y fomentamos que los alumnos aprendan a mirar la ciudad con otros ojos. Al final és això el que estem intentant reivindicar amb el workshop. O sigui, com la natura pot tenir un paper molt important en el desenvolupament de l'arquitectura i de l'urbanisme, i és per això que creiem que és fonamental incloure-ho dins de l'acadèmia. Si bé tradicionalment l'arquitectura s'ha basat en construir, moltes vegades en urbanitzar espais naturals, ens estem adonant que ja no només preservar, sinó moltes vegades és un pas endavant el desfer, el refer o el retirar d'alguna manera la intervenció humana i renaturalitzar tots aquests espais naturals. Doncs esperem que aquest workshop sigui només el principi d'algú que tingui un recorregut i un impacte en els propers anys i a veure cap on ens porta tot això. Esperem que ens porti el més lluny possible.